EMAS és una norma de certificació ambiental a nivell europeu regulada per un reglament de la Unió Europea i el que fa és recollir tots els requisits de la norma ISO 14001 i afegir-hi encara uns requisits addicionals. L'Institut Català de la Salut va iniciar la seva certificació EMAS l'any 2009 amb 21 centres i des de llavors s'han anat incorporant centres nous. El darrer any s'han incorporat 9 més, fins als 74 que tenim actualment. Per acreditar-se amb l'EMAS, els centres d'atenció primària han de passar una auditoria externa, que diem. Aquesta auditoria externa es passa un cop l'any i una entitat, una empresa correctament acreditada, visita el centre i verifica que el sistema de gestió ambiental estigui correctament implantat, sempre acompanyat de l'equip directiu del centre i del tècnic medi ambient de la gerència territorial corresponent. Prèviament, però, a nivell intern, els tècnics de medi ambient de les diferents gerències territorials ens creuem i visitem centres d'altres territoris per preparar-nos una mica per aquesta auditoria externa i fer una primera auditoria interna, que diem. En nuestro centro trabajamos desde el año 2010 como nos lo creemos que se tiene que trabajar. Trabajamos en pro de la sostenibilidad, en pro del ahorro energético, intentamos que los residuos lleguen al lugar que tienen que llegar. No se nos ocurre tampoco ninguna otra forma que para trabajar en este momento. No es extremadamente difícil, puesto que los profesionales que trabajan aquí se lo creen como si estuviesen en su casa. Cierran la luz cuando salen de las estancias, cierran la luz al salir de las consultas, tenemos un, por si acaso algo se nos escapa, tenemos un circuito que las últimas personas que salen de los centros se ocupan de hacer un repaso de que todo quede apagado, que queden únicamente las luces de urgencias. Los residuos químicos, tenemos un protocolo a seguir, se recogen de forma pautada. Es así como trabajamos.